El Partit Popular suspendrà de militància de forma cautelar els dos joves detenguts a Manacor per un presumpte delicte de maltractament animal. Els investiguen per agredir i matar un moix al carrer. La formació qualifica aquests fets de repugnants i menyspreables i assegura que, si se'n confirma l'autoria, seran expulsats definitivament del partit. Mentrestant, col·lectius animalistes han convocat una concentració per protestar per aquest assassinat. Es farà el pròxim 5 de setembre a les 7 del capvespre a la plaça de Ramon Llull de la ciutat de Manacor.